la protagonista de l'espai Volley té ses idees molt clares i el futur molt prometedor. No va practicar l'esport perquè no hi havia possibilitat fins a tercer de primària, però anava a veure els entrenaments de la seva germana, 2 anys més gran, i no es podia estar quieta. Fins i tot, amb un estoix de llapis, s'entretenia a practicar. Va començar a jugar a Vilafranca, al seu poble natal, 3 anys. Després, 2 anys a Manacor, va passar pel centre de tecnificació de Palma. No ho han dit encara, però ets la jugadora mig jove del primer equip de la Barca de Menorca. En les seves paraules, el vòlei és una sortida, una escapada, encara que em pugui portar sovint mals de cap i dolors físics. Al cap i a la fi, he elegit el vòlei en etapes no tan bones de la meva vida, demostrant així que estim incondicionalment d'aquest esport, afirma la protagonista i subratlla. En queda molt per aprendre i apostila. Aturar-me no és una opció. Combina l'esport amb la carrera d'enginyeria industrial. En el seu temps lliure li agrada passejar pel castell de Sant Nicolau, contemplar la mà i, en l'horitzó, la silueta retallada de Mallorca. El seu millor moment del dia és el xubec, després de dinar. Pot ser perquè és una gran ocasió per somiar. Per somiar que juga a la Lliga Italiana i, a més, és titular. Açò, als seguidors de la Barca de Menorca ens pot fer una mica de mal, però ningú, amb 2 dits de front i 1 gram de cor, li tallaria ses ales a un ocell. No havia tingut temps per crear líders i quan va veure jugar sa seva companya, Mayra Westergaard, va trobar s'espill on es vol veure reflectida. És pragmàtica, a una illa deserta s'emportaria un guinevet i una manta. Es mòbil no, per què? Si no hi hauria cobertura. En canvi, un animal de companyia, sí, li encanten els animals. Si el dia ha de ser perfecte, no pot quedar-se a casa. Li agrada més fer riure que riure. I la xacra que cal erradicar del segle XXI és ignorància. Luis Sansó, jugadora número 15 de la Barca de Menorca, benvinguda a Espai Volley. Benvinguda a Espai Volley, Luis. Moltes gràcies. Bueno, com està aquesta setmana? El darrer partit no va ser el que esperàveu, però també esteu jugant contra el líder en aquest moment capdavanter de la Lliga. I aquesta vegada us enfrontau demà dissabte a un rival directe. Com estan els ànims? Els ànims no estan perduts. La setmana passada crec que vàrem presentar un nivell de joc bastant elevat, encara que els resultats clarament no van guanyar, però encara així sí que vaig veure un progrés i que vam veure el nostre joc que sí que volíem i nosaltres i tothom ja començar a veure. I que crec que aquest dissabte se podrà tornar a veure. Sí, el joc, que la veritat és que heu entrat a la dinàmica i ara faltarà guanyar partits, que és el que toca. M'explicaves quan estaven xerrant que la primera vegada que vas venir a provar a Menorca no te van cridar directament per jugar amb el primer equip. No, quan vaig venir a Menorca li van demanar a una companya meva i ja vaig dir, com que no m'han dit res ja, com que ja li van enviar a ella, pues ja està, seguiré pues, endavant, doncs he vingut aquí a Mallorca. I després, durant el confinament, sí que van telefonar i va, dic que sí, tot d'una. Perquè jo, estant a Menorca, ja quan vaig venir a entrenar, vaig dir, a mi si m'ho demanen, diré que sí, fora a pensar-ho. Clar, passa una cosa, relativament, acabes de, vas entrar l'any passat a la lliga de primer nivell, vull dir, i clar, ser esportista d'èlit, a més, estudiar una carrera que no és senzilla, perquè una enginyeria industrial no és allò de dir vaig estudiar qualsevol cosa. Hi ha hagut cap moment en què has pensat això és molt gran per jo? No, perquè al cap i a la fi he sacrificat molt de temps i coses per el vòlei. I no només sé que m'es volei perquè he sacrificat coses, sinó perquè vull. I clarament sí que hi ha hagut pits que he pensat realment això és el que vull fer, perquè en aquesta edat, de 18 anys, comença carrera, els meus amics se'n van a fora
És a dir, t'entra molt de dubte, és a dir, trob que no mereixeria la pena. Estàs en un bon camí i cal continuar endavant. Sí. Bueno, anem a parlar de l'MB. Què fareu amb elles? És un equip que per partit ja la segona vegada seguir jugant. Jugar molt de joc, molta continuïtat, de baixar el nivell d'error i defensa. Vinga, doncs unes paraules per l'afició. Clar, no hi podrem ser en el camp, però us veurem en streaming. Que sempre ens ho tenim en compte. A l'afició, sobretot en els partits de casa, és el que més ens ajuda. Els que ens anem i que nosaltres seguirem mirant cap endavant i encara que les coses no vagin bé, seguirem juntes i tots els partits possibles i canviar l'ordre de... Ara me surt. L'ordre de... De la classificació, potser? De la classificació, això. Bueno, doncs moltíssimes gràcies, Lluís. Molta sort demà i a veure si aquesta vegada ja és bon joc, doncs es confirma i anem pendant. Moltes gràcies. Sí, gràcies.